aquí. Aquí, al rayo. Y Alicia no va a tener un canto a la otra. Tic, tac. Tic, tac. Tic, tac. Tic, tac. Un otro día me buscaba la mi partida otra. Alicia, ¿on ets? Soc aquí, avi, soc aquí. On és aquí? Aquí, al got, és que tenia set i he caigut a dintre. Ah, la pare és gordillet. Un altre dia, que buscava l'avi i l'avi. Alicia! On és Alicia? Però l'Alicia no contestava perquè va caure dins de calaix i es va dormir. Quan es va despertar, va notar que tot era fosc. I va començar a fer excavacions fins a trobar el punt del calaix. I l'Alicia va picar molt fort. A la meva època els nens només queien del llit i es feien un bony al cap. Thank you.